dia. Bon dia. Es declara oberta la sessió per la constitució de l'Ajuntament de Vidreres. Té la paraula el senyor secretari a l'objecte d'anar cridant de forma individualitzada a cada regidor electe a efectes d'acreditar la seva personalitat. En principi s'ha constituït la mesa d'edat formada pels regidors de major edat, el senyor Romà Budeller, i el de menys edat, el senyor Gerard Morgado. Ara anirem cridant a tots els regidors, dels quals ja consten les credencials en l'expedient, perquè vagin incorporant-se aquí a la mesa. Després ja anirem, procedirem a fer el jurament o promesa del càrrec. Senyor Jordi Camps Vicente. Sí. Senyora Margarita Soler. Senyor Enric Gual. Senyor Francesc Baltrons. Senyora Eva Madrenys. Senyor Pere Raset. Senyor Lluís Galobart. Senyora Anna Clapés. Senyora Eva Trias. Senyor Francesc Jesús Becerra. I senyor Xavier Baeza Hansa. Bé, seguidament el que correspon és, per part de la mesa d'edat, és prendre el jurament o promesa, si li sembla, senyor president, llegiria la fórmula, a la qual s'ha de contestar amb un simple sí, sense perjudici que es puguin afegir expressions, sempre i quan, d'acord amb les sentències del Tribunal Constitucional, no alterin o no, diguem, tergiversin el sentit propi de l'expressió. Si els sembla, llegiré la fórmula un sol cop i després cada un dels senyors regidors aniran adherint-se a la mateixa. Juren o prometen, per la seva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor o regidora de l'Ajuntament de Vidreres amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Senyor Jordi Camps. Per imperatiu legal ho prometo, però també juro i ho prometo per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyora Margarita Soler. Ho prometo per imperatiu legal. Juro o prometo també per la República Catalana. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyor Enric Gual. Sí, prometo per imperatiu legal. I prometo per la República Catalana. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa i econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyor Francesc Baltrons. Sí, ho prometo per imperatiu legal i també prometo per la República Catalana. Per l'expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyora Eva Madrenys. Sí, prometo, imperatiu legal. Prometo per la República Catalana, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana. Manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure,
socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyor Pere Raset. Per imperatiu legal, prometo. Prometo per la República Catalana, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya lliure, políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyor Lluís Galobart. Per imperatiu legal, prometo. I juro per la República Catalana. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyora Anna Clapés. Fins a la proclamació de la República Catalana i sempre compromesa amb la llibertat, la igualtat i la fraternitat, ho prometo per imperatiu legal. Senyora Eva Trias. Fins a la proclamació de la... Perdó. Fins a la proclamació de la República Catalana i sempre compromès amb els valors de la llibertat, fraternitat i igualtat per imperatiu legal, ho prometo. Senyor Francesc Jesús Becerra. Més fàcil. Ho prometem. Senyor Xavi Baeza. Sí, ho prometo per treballar pel poble de Vidreres amb la política municipal. Senyor Gerard Morgado. Per imperatiu legal ho prometo, però també prometo per la República Catalana, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. I, finalment, senyor Romà Budeller. Fins a la proclamació de la República Catalana i sempre compromès amb la llibertat, la igualtat i la fraternitat, per imperatiu legal, prometo. Molt bé. Fet això, i atès que consten en l'expedient totes les credencials i les declaracions de béns patrimonials i també d'incompatibilitats, es pot declarar constituïda la Corporació Municipal de Vidreres. Seguidament procediríem a l'elecció de l'alcalde, per la qual cosa els diferents candidats, els diferents caps de llista han de manifestar si presenten la seva candidatura. Senyor Jordi Camps. Senyor Francesc Girós Becerra. Senyora Anna Clapés. Sí. Seguidament els repartirem unes butlletes amb uns sobres perquè puguin posar una creu al costat del candidat, tenint en compte que el senyor Francesc Becerra ja no presenta la seva candidatura, i després els van introduint a l'urna. Ja poden seure,
Anna Clapés. Jordi Camps. Anna Clapés. Jordi Camps. Jordi Camps. Jordi Camps. Anna Clapés. Jordi Camps. Jordi Camps. Jordi Camps. Jordi Camps. Anna Clapés. Sí, correcte. El resultat de la votació és el candidat, la candidata senyora Anna Clapés ha obtingut 5 vots, el senyor Jordi Camps ha obtingut 8 vots. Per tant, en haver obtingut la majoria absoluta en primera votació, queda proclamat alcalde de Vidreres el senyor Jordi Camps Vicente. Procediríem al jurament. Sí. Si vols llegir alguna, ens portat-ho. Si vols dir alguna fórmula, ja està. Juro o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de Vidreres amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Juro per imperatiu legal. Doncs ja pot prendre possessió del seu càrrec, el senyor president de la mesa d'edat ja li pot cedir el seu lloc al senyor Jordi Camps. Acte seguit, s'obre un torn de paraules dels diferents caps o portaveus de cada grup. Senyor Becerra. Sí. Donar l'enhorabona al senyor Jordi Camps per tornar a ser elegit. El nostre grup ha pujat una mica de vots, però no el suficient com per treure més regidors, tres regidors, ens ha faltat 17 vots. L'equip de govern actual ha tret una majoria absoluta, li ha votat més o menys un 32% del cens total. Això és, inclús em sembla que hi ha un augment respecte de les eleccions del 2015. Nosaltres, donar-li l'enhorabona, com vam fer el dia de les eleccions, i dir a tots els nostres votants que nosaltres continuarem fent oposició constructiva, continuarem controlant, que és la nostra funció, controlant l'equip de govern, intentant aportar la nostra perspectiva, intentant que es dugui a terme un govern correcte dins de l'equip del mandat que ara ens ocupa 2019-2023. En aquest sentit, agrair a tots els nostres votants la confiança donada i col·laborar i participar també amb l'equip de govern, amb tot el que sigui necessari.
Senyora Clapés. Sí. Bon dia a tothom. Primer de tot, des de Vidreres Som Tots Esquerra, volem felicitar el senyor Jordi Camps i a la seva candidatura a Junts per Vidreres per haver guanyat les eleccions el passat 26 de maig. Però aquestes felicitacions, senyor Camps, no són un xec en blanc. Som el principal partit de l'oposició a l'Ajuntament de Vidreres i ja li anuncio des d'aquest mateix moment que exercirem com a tal el paper que ens han demanat els vidrerencs i vidrerenques amb els seus vots. Farem oposició amb responsabilitat i lleialtat a l'Ajuntament i al poble de Vidreres i amb contundència amb la seva acció de govern quan calgui. Amb tres regidors, Vidreres Som Tots Esquerra, som la segona força més votada al municipi i hem augmentat la nostra representació respecte al passat mandat en un regidor. Som una servidora que encapçalo la llista i m'acompanyen Romà Budeller i l'Eva Trias. Tres persones i tot un equip darrere disposats a treballar intensament per Vidreres. Vull donar les gràcies a tots els que ens han fet confiança amb els seus vots. Tenen davant a tres regidors d'Esquerra amb ganes de treballar i dialogar si així ho volen. Tres persones i tot un equip que seran aquí si la seva voluntat és sumar per Vidreres. Perquè aquesta és i serà la nostra actitud, la de sumar. Sumarem perquè som classe treballadora i la classe treballadora s'ha vist obligada a sumar esforços per sortir-se'n i tirar endavant malgrat moments difícils. Si treballen en veritables polítiques socials, culturals, mediambientals, econòmiques, efectives que empoderin les persones, que permetin millorar la vida de tots els ciutadans i ciutadanes d'aquest poble, aquí ens hi trobaran, aquí sumarem. Si treballen per fer de l'Ajuntament l'administració pública local la que més proximitat pot oferir als seus ciutadans, per dotar-la de més capacitat de gestió i a la vegada de transparència. Aquí ens hi trobaran, aquí sumarem. Nosaltres també sumarem en defensa del territori, de la millora de la seva mobilitat, d'una gestió eficaç dels recursos naturals i mediambientals i per la gent gran. Aquí ens hi trobaran. Sumarem per un consistori que vulgui acabar amb el sistema patriarcal per erradicar el masclisme, l'homofòbia i totes les formes de discriminació. Aquí ens hi trobaran. Si treballen en favor d'un consistori que reforci els serveis públics i desenvolupi l'estat del benestar, que vetlli per les entitats, totes, les que els hi són afins i les que no. Si treballen en la defensa de l'ensenyament públic a les escoles, de l'escola Bressol, de la millora dels seus recursos econòmics, però també convençuts dels seus valors, de la seva laïcitat, de la seva catalanitat, de la seva universalitat, de suport al professorat, mestres i educadors, AMPAs i col·lectius de formació. Aquí sumarem, aquí ens hi trobaran. Si treballen en favor i la defensa de la sanitat pública, de la millora de les seves infraestructures, de la millora dels seus recursos i de la millora de les condicions de treball dels seus professionals i de l'atenció de la gent gran per a tothom. Aquí sumarem, aquí ens hi trobaran. Al cap i a la fi, el que busquem és sumar per la cohesió social, que ha de ser abordada des de l'esforç col·lectiu entre les institucions, el teixit social i la ciutadania. I ens cal, recordem-ho, una política fiscal socialment més justa que ens permeti actuar per revertir les desigualtats econòmiques d'origen, de gènere i d'edat. I acabarem dient que estenem la mà des de la nostra posició als grups de l'esquerra política d'aquest Ajuntament, el PSC, per actuar conjuntament. I estenem la mà a Junts per Catalunya perquè quan calgui, que caldrà, treballem junts pel moment històric que aviat viurem a nivell nacional. La defensa del procés d'alliberament nacional, de la nostra cultura i de la nostra llengua han estat, són i seran eixos centrals de les nostres polítiques. En serem defensors i a la vegada serem mur de contenció davant d'aquells que pretenen posar en risc les eines de convivència de les que ens hem dotat com a país i els que volen acabar amb el nostre desig d'iniciar un procés cap a la República Catalana. I encara una cosa més que no voldria passar per alt un dia com avui. M'agradaria destacar que avui que es constitueix un nou ajuntament se celebren 40 anys de les eleccions municipals del 1979, les primeres després del final de la dictadura franquista. A cada moment els ajuntaments han hagut d'actuar en funció de les circumstàncies que els ha tocat gestionar, però sens dubte, aquell 1979, els regidors i regidores gairebé no tenien referents i van haver de començar a bastir una política municipal basada en la convicció política, en els programes de millores, en l'esforç, en la intuïció, la creativitat davant del buit en què van rebre per herència els ajuntaments del franquisme i el breu postfranquisme.
Les polítiques municipals han aconseguit al llarg d'aquests anys, cada cop més, crear consciència de ciutadania i de pertinença a un col·lectiu humà amb tot allò que representa el concepte de ciutadà: participar, decidir, implicar-se, pertinència i identitat, aportar i rebre com a elements que ens fan sentir partícips d'un projecte col·lectiu com és el nostre poble. Deixeu-me que ho celebri i ho recordi agraint expressament a les persones que més van fer per la caiguda de la dictadura i la lluita per la democràcia al nostre país, els companys i les companyes que van lluitar en una clandestinitat cada vegada més llunyana, però que vull recordar, reivindicar i agrair, perquè ells i elles els devem el que tenim avui. Per això som un partit que defensem la memòria històrica com a llegat a preservar i reivindicar. I avui, 15 de juny de 2019, en la Constitució del nou Ajuntament de Vidreres, a tots els regidors i regidores i a l'alcalde els desitjo molts encerts durant tots aquests propers 4 anys. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. I deixeu-me que comenci dient gràcies. Moltes, moltes gràcies. Durant aquestes últimes setmanes, quan pensava com començaria el discurs d'investidura, només em sortien aquestes paraules. I és perquè el sentiment que m'acompanya és el d'agraïment. No hi ha, ni en el meu cor, ni en el meu cap, cap racó, per petit que sigui, reservat a altres sentiments. Sento un profund agraïment per totes les persones que durant aquests anys heu estat al meu costat per fer possible la transformació i el canvi de Vidreres, tant amb els que hem treballat colze a colze, a dins del govern com a fora, però també els que ens heu ajudat de forma silenciosa des de fora. Però sobretot el meu agraïment al poble de Vidreres, que d'una manera clara va dipositar recentment una gran dosi de confiança en el nostre programa. 1.838 persones ens vau donar suport, representant el 54,1% dels votants, que ha portat a 8 regidors de 13 en aquest consistori. Gràcies, novament, pel suport que ens heu donat perquè continuem transformant Vidreres, el meu poble, el poble que tant m'estimo. Em presento davant de tots vosaltres amb la mateixa actitud que he tingut durant tots aquests anys de govern, amb l'humilitat de ser un simple servidor d'un poble, amb un gran sentit de la responsabilitat per la gran confiança que ens heu donat amb els vostres vots, pels reptes de gran calat que hem anat superant i que continuarem fent-ho entre tots, i amb una viva esperança plena de convicció i il·lusió en un futur millor pels més de 8.000 vidrerencs i vidrerenques als quals aspiro fer un bon servei. Sé que no puc demanar a la resta de grups que assumeixin el total del programa de govern que hem fet des de Junts per Catalunya, però sí que puc, però, apel·lar en el seu sentit de la responsabilitat i que sumin a col·laborar en temes de calat pel nostre municipi. Des del nostre grup tenim la mà estesa per escoltar tothom que vulgui construir amb positivitat i amb estima al poble. Tenim la mà estesa per a aquella gent que vol treballar de valent i amb el cor per Vidreres. Faig front a aquesta nova legislatura conscient de les necessitats i preocupacions dels vidrerencs i vidrerenques. La manca d'un centre de dia, en aquests moments en procés de licitació per a la seva construcció, la millora de la seguretat i, per tant, la tranquil·litat dels veïns i les veïnes, la disminució de les ocupacions il·legals, sobretot en barris i urbanitzacions, la neteja i manteniment del poble, la crisi econòmica clarament no superada, representada sobretot amb l'atur i precarietat, amb el risc d'exclusió social que pot representar, les polítiques per afavorir l'ocupació dels locals buits del centre, la necessitat de tenir més espai perquè les entitats esportives i culturals puguin portar a terme les seves activitats, la reducció de la burocràcia mirant d'unificar tràmits, la necessitat d'aproximar més el poble amb l'administració, creant figures que poden fer-ho possible. Aquests són, per tant, alguns dels reptes que tenim per endavant en aquesta nova legislatura que avui comença. Estic fermament convençut que ho podrem aconseguir si ho fem entre tots.
Sento, per tant, la necessitat i el deure de subratllar que tenim un poble amb grans actituds, amb una cohesió interna i un teixit associatiu que altres municipis del nostre entorn ja voldrien, amb una posició geogràfica immillorable, amb unes tradicions úniques que representen la nostra identitat, i tenim una personalitat de poble que es projecta amb força cap a l'exterior del nostre municipi. Crec, per tant, en Vidreres i la seva gent. Crec en la capacitat de superació per fer front a les dificultats. Crec en la força del treball i de la feina ben feta i en l'empenta per emprendre nous reptes. El missatge que ens va donar el poble de Vidreres a les passades eleccions és de continuïtat amb un govern que sigui per a tothom, els que ens hagin votat i els que no. Un govern dialogant, amb esperit de treball, buscant la cohesió i el seu sentit de poble. Només em resta dir que estic carregat d'il·lusió per continuar fent un bon servei al poble de Vidreres i continuar així escrivint algunes pàgines més de la història del nostre municipi. Un poble que ha cregut i creu en ell mateix. Visca Vidreres! I ara donaríem per acabada aquesta sessió d'investidura. Agrair a tothom la seva presència en aquest dia tan important pel municipi de Vidreres. Encoratjar a la gent de l'oposició a col·laborar activament amb els projectes que puguem tirar endavant. I com molt bé hem dit sempre, nosaltres la feina continua, hi ha molta cosa per fer i entre tots ho podem fer possible. Moltes gràcies.